Bona tarda a tothom. Molta puntualitat perquè el meu rellotge són en punt, però em diuen que hem de començar, el qual és genial. Jo sóc l'Oliver Klein, amic de l'Andreu, i el protagonista és l'Andreu avui, que tenim moltes ganes d'escoltar-lo. Em toca presentar-lo com a professor de la universitat. L'Andreu sap que tenim sensibilitats molt properes i per això ens vam trobar fa molt de temps i vam congeniar. Nosaltres l'hem convidat a la universitat moltes vegades i ens satisfà que, per exemple, alumnes de primer de dret, de ciència política, alumnes que tampoc no han sentit gaire parlar del tema que avui ens parlarà, doncs ell els descobreixi quina és la història i quin és l'origen de qüestions molt importants per a la humanitat. Això ja fa anys que el meu company, l'Alberto Reig, i jo confiem en l'Andreu i tenim, la veritat, una joia, una sort molt important, perquè parlar del món jueu, de l'hebraïsme, a Catalunya, i podria ampliar molt l'espectre, però vaig a dir a la zona Tarragona, a la demarcació, és parlar de l'Andreu. Són dues coses que van juntes. Ja el coneixeu vosaltres. Jo el definiria, i això m'ho he pensat molt, però el definiria a l'Andreu Lascorz com un humanista superdotat. Jo crec que és la millor manera d'escriure'l. Humanista perquè té molta feina, però damunt creu que té una responsabilitat de donar a conèixer i de compartir una saviesa que l'ha adquirit amb el temps, que és donar a conèixer una petjada històrica, una petjada important del que és la nostra civilització i que moltes vegades ha estat oblidada. Ell n'ha estat especialista, ell s'hi va trobar, s'hi ha volgut trobar, s'ha especialitzat i no hi ha ningú més que ell que en sàpiga tant al nostre nivell. I superdotat, perquè és capaç no només de fer el que li toca fer a la seva professió, en la seva quotidianitat, sinó que es multiplica per 1.000, es multiplica per 2.000, arriba a tot arreu. I entre tot això l'utilitzem a la universitat, com us comentava, i a més fa ponències, o sigui, fa ponències com aquesta. I aquí sí que començo a presentar la temàtica, jo no m'haig d'allargar, però aquesta temàtica que avui ens presenta l'Andreu és una temàtica que ell va tindre el temps, la voluntat de voler-la presentar en un congrés de la universitat, en un congrés que versava sobre el 80 aniversari de la Guerra Civil Espanyola. Ell creia que s'hi havia d'introduir aquest tema dintre de l'àmbit polític, de l'àmbit social, de l'àmbit que tenia la relació, la Guerra Civil amb la Segona Guerra Mundial, com veurem, el tema dels jueus, el tema hebreu, el tema de l'Holocaust, de la Shoah. I llavors ell ho va fer amb una ponència molt exitosa, que hi havia gent de diferents universitats, i la seva ponència és una de les ponències que sortirà properament en una publicació de la universitat, que a més serà distribuïda internacionalment, i ens dona molt de goig que una persona d'aquí de les contrades sigui la que ens aporta aquest coneixement sobre els jueus sefardites, sobre els exiliats republicans i sobre el retrobament a Mauthausen en aquest cas. Jo del tema jueu només comentar-vos que avui també tenia classe pel matí, avui començàvem el semestre i em tocava parlar del que significa Europa. I jo segurament un ja fa el resum del dia o ja té al cap com anirà el dia i dic que avui acabaré parlant dels jueus i he començat parlant d'Europa i diré que Europa no es pot entendre sense el component jueu. Diu, Europa té un component jueu molt important. I també deia, i no només Europa, la humanitat sencera no es pot entendre sense el component jueu. L'Andreu ho sap, jo a vegades parlo de Xina, parlo de la Índia, parlo de la mentalitat o la cosmovisió africana, de l'Amèrica ameríndia, o sigui, abans de precolombina, indígena, però una cosa no treu l'altra, del món àrab musulmà, que també ell s'interessa, i que una cosa no és incompatible amb l'altra, i evidentment, objectivament, el fet jueu s'ha de contemplar i s'ha d'estudiar i s'ha de profunditzar. En aquest sentit, un és fill de Miravet i és fill d'alemany, no? Com el cognom diu Klein. A Miravet és una població que és una mica com l'aldea dels gals a l'imperi romà, que és un lloc, una cantonada que es protegeixen, doncs evidentment hi ha una edat mitjana, una presència molt important d'aquesta convivència, la Catalunya nova, aquesta Catalunya que tenia la petjada musulmana, però tenia la petjada jueva, una convivència important entre templers, cristians, jueus,
i musulmans. I això es tradueix en un casc antic en el que hi ha el carrer del Jueu encara, avui dia. I en aquest extrem del carrer del Jueu hi havia el que era un antic banc, un antic prestamista que segurament era jueu. Jo vaig anar a viure a Cambrils hi ha la placeta del Jueu, també hi és, i això t'ho vas trobant amb el temps, i l'Andreu m'ho va recordant. Però Klein, que és la part del meu pare, evidentment, segurament, és un cognom d'origen jueu. Ho vaig poder comprovar quan vaig viatjar per visitar el memorial de Bat Yashem i em tractaven massa bé. I dic, per què a tothom li fiquen molts de problemes a Israel i a mi em deixen passar tot arreu? I el primer, i reverències, doncs Klein, la meva família és catòlica del nord d'Alemanya, a la frontera amb Holanda, però en algun moment segurament va ser conversa i això s'ha d'acceptar. He tingut la sort de viatjar bastant i pel Marroc. I al Marroc, gent amiga, musulmana, molt creient de la seva fe, vivia a l'Esmelà. L'Esmelà són els caix jueus a l'estil musulmà àrab del Marroc. Dels antics expulsats, jueus directament o després conversos, més tard, els marrans. D'acord? I a l'Esmelà, quan van marxar amb la Fundació de l'Estat de l'Israel, fins i tot van consentir, van cedir, van deixar que les cases foren ocupades perquè ells les abandonaven, que les classes populars de la zona poguessin viure. I hi ha molta gent que viu en antigues cases de jueus i a les melars, a les zones antigues de l'indret. I al Marroc, fins i tot, dona molt de gust, i ara ja acabo, per exemple, a les ciutats de l'antic protectorat espanyol del nord del Marroc, veure com es parlava la jaquetia. La jaquetia, una barreja d'àrab, castellà, antic, ladino, que era el que s'ha pogut conservar i que també he tingut la sort de trobar-lo a Bòsnia, Herzegovina, a Sarajevo, i que sé que hi era a Grècia, a Tessalònica, a Istanbul, a Turquia, amb tota l'expulsió dels jueus. Doncs, al nord del Marroc, per aquestes qüestions de la civilització, de la cultura, de la història, es podia conservar una jaquetia amb qüestions molt interessants, a Tetuán, a Tànger, a Ceuta, a Melilla, i això és poc conegut. I jo crec que les persones que fan que això se sàpiguen i que es fiqui en valor i que es tinguin en compte la diversitat, la pluralitat i la riquesa de tot plegat, aquestes persones, el tipus d'aquestes persones és l'Andreu Lascorz i per això no he de dir res més, sinó gaudir de la seva exposició. Andreu, endavant. Bé, bona tarda, benvinguts. I primer de tot se nota que l'Oliver és amic meu. Les seves paraules crec que són excessives, però bé, intentarem fer honor al que ha comentat ell. Una mica el culpable d'aquesta ponència, jo crec que bastant culpable, és l'Oliver, perquè em va ensenyar fa com un any aquest llibre, una edició de la URB, que parlava d'aquests exilis del món contemporani i parlant amb ell li vaig comentar la idea de que hi havia molts exilis i que tots s'havien de recordar i analitzar, esperant no repetir-los. I, evidentment, l'Oliver de seguida em va agafar el fil i quan li vaig comentar aquesta possibilitat de lligar un retrobament tràgic de republicans en un lloc específic a Mauthausen amb jueus d'origen català, de seguida em va agafar la paraula. El problema és que després veus la magnitud de la tragèdia de tot plegat. Intentaré anar a poc i veure que realment aquest punt de trobada, Mauthausen, se podia haver evitat només si una persona ho hagués decidit. Abans de parlar d'aquest retrobament, recordar tres retrobaments anteriors. En 1903, el senador Ángel Pulido, en un viatge com diplomàtic, troba per tota Europa quantitats de comunitats sefardís que parlen un castellà ladino amb el que s'entén perfectament i descobreix un món de 300-400.000 persones que viuen als Balcans, que viuen fins i tot a Viena, a Polònia, que se senten espanyols i reivindica que s'ha d'aprofitar la posició social, les habilitats d'aquesta gent en benefici de l'Estat. Llavors l'Àngel Pulido escriu el llibre Espanyols sin pàtria, però més que res per l'interès de captar aquestes persones molt capaces, la majoria, en benefici de l'Estat espanyol. Aquest és un dels retrobaments. Un altre
un altre tipus de retrobament al nord d'Àfrica, m'agrada molt parlar del nord d'Àfrica, jo crec que és molt interessant, fins i tot Israel avui dia no s'entendria sense l'aportació dels jueus d'origen marroquí. Els militars africanistes, hi ha alguns professors d'història per aquí que recordaran que descobreixen també els jueus al nord de l'Àfrica, que parlen jaquetia, que pensen que s'hi poden ser útils, i per ells és una gran sorpresa. Persones jueves que parlen castellà, que se senten d'aquí, bé, anem a veure si els aprofitem per alguna cosa. I després la més colpidora per mi personalment va ser quan fa uns anys com a soci de l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel, en una conferència a Valls, un senyor de Valls me diu: jo vaig conèixer els jueus l'any 39, i els vaig conèixer al front de l'Ebre, i no sabia el que eren els jueus. I els vaig conèixer als hospitals de campanya del front de l'Ebre, i parlaven una llengua que ningú entenia. La llengua col·loquial en molts hospitals de campanya era l'idis, perquè la majoria dels jueus, tot i que no eren sefardíes, eren esquenacim, van lluitar amb la república i cadascú amb les seves habilitats. Molts d'ells eren metges i ell va preguntar què són aquesta gent que hi ha pels hospitals que ningú entén, no parlen francès, no parlen anglès, no són jueus, que havien vingut aquí a lluitar i alguns a col·laborar en què no hi hagués tantes morts. Per tant, uns retrobaments previs, si vols passar. El retrobament del que parlarem avui es va produir als camps d'extermini nazis. Parlaré de Mauthausen. Parlo de jueus sefardites perquè cal reivindicar que el 1391 s'extermina pràcticament a la majoria dels jueus de Catalunya, 100 anys abans de l'expulsió. I també passa el mateix amb els jueus de València. I també passa amb els jueus de les Illes. I només com que el nostre comte rei residia a Saragossa, aconseguís salvar els jueus de l'Aragó. Per això el component que surt majoritàriament en 1492 pel port de Tarragona i per altres ports catalans són jueus d'origen aragonès, i molts jueus catalans, que encara en quedaven pocs, que vivien a Tarragona, a Girona. Barcelona tenia el privilegi de que cap jueu visqués a Barcelona des de feia 100 anys, i molts jueus catalans que havien marxat temps enrere a viure a l'Aragó perquè allà a l'Aragó podien viure com a jueus. És significatiu, tornar a insistir en el 1492, perquè en 1414 a la disputa de Tortosa s'intenta convèncer els jueus que queden als territoris de la corona catalana-aragonesa que es converteixen al cristianisme. La majoria dels rabins venen de l'Aragó. I la demostració de tot plegat és que a Salònica, una ciutat de la que parlarem molt, a 1391 ja s'aixeca una sinagoga dels jueus de Mallorca, 100 anys abans de l'expulsió. Posteriorment s'aixecaran diverses sinagogues, que després comentaré, de catalans i d'aragonesos. Però fonamentalment els jueus que marxen pels nostres ports en 1492 venen del regne d'Aragó i d'altres llocs de la península. Recordar també que l'Holocaust s'ha d'entendre amb la seva complexitat. Els nazis no perseguien només els jueus, perseguien també els comunistes, els gitanos, els eslaus, a molts opositors al règim, els col·lectius amb diversitats funcionals, tothom que li feia nosa doncs, estava a la llista. Els nazis doncs, van declarar claríssimament qui sobrava en aquella societat per ells. A vegades algunes persones diuen: bé, parleu molt de l'Holocaust, però són 6 milions de persones només. Home, a mi una persona ja em sembla molt. I diuen que 6 milions només, perquè s'ha calculat que més de 45 milions van morir durant la Segona Guerra Mundial. Jo crec que una persona continua sent una xifra elevada. Bé, com dic aquí al final, Franco va poder salvar a tota aquesta gent. Els jueus sefardis, gairebé 200.000, els gairebé 10.000 republicans,
Hi ha un magnífic llibre d'Eduardo Martín de Pozuelo en el que explica, amb documents del Reich, que Hitler estava abrumat per la feina que tenia, que s'havia autoimposat, i li ofereix repetidament a Franco, ja que aquesta gent diu que són espanyols, ja que en alguns consulats els han salvat perquè són espanyols, si vols, els enviem a tots els sefardís, els enviem a Espanya. I ell va dir que no. El mateix amb els republicans que van arribar als camps d'extermini, sobretot a Mauthausen. Per una vegada, un governant espanyol podia haver fet alguna cosa que es fora recordada fins avui, salvar a totes aquestes persones. Parlant de Salònica, jo crec que és molt important parlar de la ciutat de Salònica avui a Grècia, perquè es demostra una mica l'evolució de lo que és el poble jueu a Europa, allò que has comentat abans, que no es pot entendre Europa sense l'aportació jueva. És una ciutat emblemàtica perquè des del segle XV al segle XX, més de la meitat de la població sempre va ser de fe jueva. Més de la meitat de la població sempre, 50-60% i a vegades més. És un fet extraordinari. I aquestes persones parlaven en ladino, parlaven un ladino més barrejat amb el grec i amb altres llengües, però una comunitat molt, molt potent i que la seva potència arribava a tots els Balcans, famílies relacionades amb monestir, a Viena, a altres llocs, totes. El nucli seria Salònica, aquesta ciutat que tenia més de 30 sinagogues, després explicarem algunes comunitats catalanes, les particularitats de les comunitats catalanes. Bé, doncs aquest gairebé 50.000 persones van ser assassinades d'una comunitat que tenia gairebé 60.000 persones. Una mica abans, amb aquesta diapositiva, a resultes de la campanya del senador Pulido, el govern grec, l'any 1916, ja reconeix que hi ha 310 famílies als Balcans, en cognoms sefardites, que les considera espanyoles. Això que podia semblar en aquell moment algo que no tenia més importància va permetre salvar la vida de moltes persones allà a Grècia, aquest passaport. En aquesta diapositiva de la dreta no es veu bé, dintre d'aquestes 300 famílies hi ha persones de cognom Benveniste, Saporta, que són jueus d'origen català. Totes aquestes persones amb aquests cognoms se van poder salvar. Posteriorment, en 1924, Primo de Rivera pensa: continuem tenint un nucli de persones molt ben situades, amb moltes capacitats, allà als Balcans, donem-li la nacionalitat espanyola a les persones que la sol·licitin. Desgraciadament, poques persones ho van demanar, perquè aquestes persones després se van salvar. Fins i tot algunes van sortir dels camps d'extermini a reivindicar que tenien passaports espanyols. Una llàstima que poques famílies van demanar el passaport, perquè aquest passaport els hauria salvat durant l'Holocaust. I després aquestes persones, gairebé 50.000, van ser assassinades. Parlava de l'aportació de jueus d'origen català. A vegades hi ha persones que dubten quan se'ls explica. No? 500 anys després hi havia jueus a Salònica que es consideraven catalans. Doncs hi havia dues comunitats mallorquines de jueus de Mallorca, una prèvia a l'expulsió i una després de l'expulsió, enfrontades entre elles per temes d'impostos. Hi havia una comunitat de l'Aragó de 1492, hi havia una comunitat catalana adjacent que, 100 anys després, també per temes d'impostos, es van barallar entre ells se va crear la nova comunitat jueva catalana, la Hadàs, 1580. Fins a l'Holocaust hi havia dues comunitats jueves catalanes a Salònica enfrontades, que tenien mala relació. Hi havia les famílies jueves d'origen català de la comunitat vella i de la comunitat nova. Tots els que no van demanar aquests passaports o el 1916 o el 1924, tret que hi va haver algunes persones que se'ls va donar perquè el cònsol, quan va veure la magnitud de la tragèdia, va començar a regalar passaports,
doncs van ser assassinats gairebé 50.000 persones. I després de 1951 ja 1.000 persones, i avui dia doncs, hi ha pràcticament 100 persones a Salònica, el que deia l'Oliver. Europa lliure de jueus, lliure de, completament de jueus. Els republicans no van poder tornar durant molts anys aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat. Els jueus, fins i tot després de l'Holocaust, ja van sentir que Europa no era el seu lloc. Fins i tot van ser atacats a Polònia, passat l'Holocaust, molts jueus quan tornaven a casa seva. Per tant, estava clar que el seu lloc no era Europa. Dos episodis que preliminars d'aquest retrobament que es mostren una mica la magnitud de la ferocitat dels sublevats. Un, la borsa de Bierça per proximitat al nord d'Osca, allà se tanca a una part de l'exèrcit de la República, no té cap interès, hi ha uns quants quilòmetres quadrats, rodejats de muntanyes, no hi ha comunicació amb França, no hi ha possibilitat de que li generi un problema a l'exèrcit, i malgrat això decideixen anar pujant i bombardejant totes les aldees. Quan parlo d'aldees parlo de llocs on vivien 50-60 persones, i bombardejar-lo tot, arrasar-lo tot. Per tant, s'ha de tenir una mica en compte que a aquestes persones no els hi va quedar una altra opció, pensessin el que pensessin, que travessar els Pirineus, perquè el que venia era bombardeig de posicions que no tenien cap interès des del punt de vista militar. I de la batalla de l'Ebre també sabem molt, i la derrota de l'exèrcit allà doncs, va accelerar la caiguda de la República. Recordar que diverses persones, a part del senyor Marcel·lí Plana, m'ho explicaven aquest detall, de que els camps de... Perdó, als hospitals i al front d'aquí de l'Ebre havien parlat amb persones en les que ja tenien dificultat de comunicar-se perquè parlaven en anglès, havien vingut alguns d'Amèrica, hi havia altres que havien vingut de lo que llavors se deia Palestina i havien lluitat aquí, i després amb la derrota van haver de marxar. Va crear moltes complicitats aquest contacte entre jueus esquenacims i republicans, perquè després amb la creació de l'Estat d'Israel molts republicans van ajudar des de la seva posició com capitans de vaixells, etc., als jueus. En aquell moment molts republicans van recordar l'ajut que havien rebut i van col·laborar traslladant persones, sobretot capitans de vaixell bascos i d'altres llocs, perquè entenien que havien de retornar el generós esforç que havien fet moltes persones que havien abandonat Estats Units, que havien abandonat Anglaterra per venir aquí. El que comentàvem d'Atenes, de Sebastián Romero Radigales, i després podíem parlar de Sant Briz i altres cònsuls, evidentment franquistes, 100%, però quan van veure la magnitud del desastre van començar a repartir passaports a tothom que els hi demanava. I fins i tot a Viena, a persones roses, amb ulls blaus, kleins, els hi van donar passaports espanyols per intentar salvar-los la vida. Que quedi molt clar que no hi ha cap document, i això s'ha investigat molt, cap document del govern espanyol, del Ministeri d'Exteriors, en el que demani als ambaixadors espanyols i als cònsuls que salvin els jueus. Cap ni un. És més, Sant Brit, després de la Segona Guerra Mundial, el van enviar a llocs de poca responsabilitat. I quan el govern franquista va necessitar demostrar que havia intentat salvar jueus i que havia estat una acció del govern, sembla ser que va ser tot fals. No s'ha trobat cap document, no es van preocupar ni de crear un document a posteriori. Vull dir, va ser qüestió d'humanitat, de cònsuls, que tenien les seves idees, però van veure que allò era un despropòsit. Si no salvaven i repartien passaports, no salvarien aquestes persones. El diari de la dreta no està escrit en hebreu, encara que ho sembli. El diari de la dreta, com 30 o 40 diaris que s'escrivien als Balcans, a França, a Turquia, està escrit en judeo-espanyol. Posen l'època en caràcteres hebreus. Ho escriuen tot en caràcteres hebreus, però estan escrivint en castellà.
Aquí posa que el gran rabí de la comunitat de Salònica ha mort i ho posa en tal qual. L'única diferència és que escriuen amb caràcters hebreus, per tant, mantenien la seva llengua. I la magnitud del cop al sefardisme a Europa és brutal, perquè es termina la immensa majoria. Altres marxen a Israel, als Estats Units, a altres llocs. Per aquí aporto cognoms de jueus catalans, majoritàriament utilitzats per jueus catalans, que està demostrat que van ser assassinats als camps d'extermini, no només a Mauthausen. La família del Mosnino, Barcelai, Gateño, és una família que apareixia gairebé tots els calcs catalans, Arama, Benveniste, fa una setmana, en una conferència que vaig fer a la comunitat israelita de Barcelona, un senyor em va dir: jo em dic Benveniste i els meus pares i els meus avis venen de Salònica. I estaven radicats, associats, eren membres d'una de les comunitats jueves catalanes. Fraga, català, Moljo, Monzón, Saporta, Toledano, tots eren jueus, la majoria d'origen català, i tots aquests són persones que apareixen aquí. Qualsevol de vosaltres ho pot consultar a la pàgina web de Yad Vashem, que està en anglès i en castellà i en francès. Qualsevol que tingui curiositat per veure un cognom, no només veurà la persona, el número de persones que van ser assassinades amb aquells cognoms, sinó qui és la persona que ha donat el testimoni. Moltes vegades gent que ara ja viu als Estats Units, a altres llocs, però no d'Europa, i que han fet un testimoni: jo sé que el meu germà va morir a Auschwitz tal dia, i expliquen les dades. Per tant, podreu veure després alguna fitxa d'aquestes. Per tant, 160.000 persones assassinades com a mínim, altres, els que van marxar, i la identitat. La identitat, més que des del punt de vista religiós, perquè ja no podem parlar de sentiments molt ortodoxes quan a la pràctica religiosa hem de parlar de la llengua, però la llengua era importantíssima, era la que els unia. Fa pocs dies teníem aquí el Lluís Bassat, algun de vosaltres vau venir aquí, i ell deia que el seu pare, quan va venir, seu avi, quan va venir a Barcelona, se va posar molt content perquè deia: a Barcelona són tots jueus, diu, perquè parlen com jo. Això els hi va passar molt. La llengua era el senyal de la seva identitat, fossin on fossin. Li va passar el mateix als jueus que anaven a l'Argentina. Arribaven a l'Argentina, tothom els hi parlava castellà. Què passa? Aquí tots són jueus. Perquè ells parlaven el ladino entre ells, era la seva llengua familiar. Podien estar a Sarajevo, podien estar a Odessa, a Viena, però a casa seva, la comunitat, parlaven el ladino, era la seva llengua, la seva identitat. I per tant, doncs, crec que és important reivindicar aquest paper de la llengua en moltes cultures. No sé si es veu bé aquesta fitxa de Yad Vashem. Podeu consultar moltíssima si teniu curiositat per algun cognom. Aquell senyor Gateño, que va morir a Auschwitz, i un parent seu que viu a Estats Units, doncs dona les dades d'aquesta persona, que segurament era de la seva família i que va ser deportat a Polònia l'any 43 i que va morir l'any 43. I 1 milió de nens i nenes, aquí no es va respectar ningú, no es va respectar ni a grans ni a petits. Tots els nens que arribaven allà als camps d'extermini sabem que eren assassinats. Parlarem una mica de l'Holocaust. Evidentment, un intent d'extermini massiu, un genocidi sense precedents, amb unes característiques molt determinades. És sorprenent veure com un poble com el poble alemany arriba un moment en què creu que són una raça superior, que els jueus són una raça perjudicial i que se'ls ha d'exterminar tots. Jo crec que s'ha de reivindicar, ara que moltes persones, per mi moltes, encara que numèricament no, utilitzen el terme nazi o holocaust amb molta alegria, s'ho haurien de pensar, perquè està clar que vol dir nazi, que vol dir holocaust. Hi ha hagut altres genocidis, però nazi i holocaust volen dir unes coses molt concretes, i s'hauria de ser curós, sobretot a alguns mitjans de comunicació. Víctimes. Podríem parlar de víctimes tota la tarda. Només vull recordar que no només van ser víctimes les persones que després enumeraré, que van ser
que van morir, els supervivents també van ser víctimes. Jo n'he conegut a molts que van sobreviure als camps d'extermini i diuen que mai van tornar a ser el que eren abans. Supervivents dels camps, dels guetos, les persones fusellades, les famílies d'aquestes persones mortes o que van quedar d'alguna manera molt diferent al previ. Les persones amagades durant anys, avui les explicàvem uns nois de l'Institut, del Domènec Montaner, dic, vosaltres no heu sentit a parlar mai d'aquestes persones que a la península, a partir de l'any 75, van sortir d'alguns pobles de la península que havien estat 30 o 40 anys amagats? Els semblava que era un conte, això. Doncs no, això també va passar. Amagats també els convents cristians, els jueus, redades, també va haver molts monestirs que van salvar jueus. Els perseguits, abans, durant, després, el que comentava abans dels jueus que tornen a Polònia, a les seves localitats, i han de marxar perquè si no els maten. Els suïcides, persones que després de la Segona Guerra Mundial tenen que la seva vida no té cap sentit i suïciden. Les persones que van haver de marxar però no volien marxar perquè estaven a gust, se sentien alemanys o se sentien ben identificats amb la cultura francesa, van haver de marxar. Els que no van poder tornar perquè després de la Segona Guerra Mundial van dir jo ja no vull tornar a França, parlaven francès, se sentien francesos i van dir que no tornaven. Les famílies, fins al dia d'avui, de totes aquestes tragèdies que ho porten, que es parla, i encara que són pocs, jo crec que s'ha de parlar de les víctimes del seu ideari. Escoltar a vegades els pocs nazis que es van penedir i que ho han verbalitzat i que ho han escrit, jo crec que és d'allò més contundent i més necessari. Aquestes persones que van ser nazis, que van col·laborar i que després demanen disculpes. Desgraciadament molt pocs, però també hi ha persones que ho han fet. Per tant, un retrobament de perseguits per les seves conviccions polítiques, de perseguits per les seves conviccions religioses, de perseguits pels seus orígens. Arribat a aquest punt, m'agrada parlar d'un llibre que a mi me va sorprendre moltíssim, que és aquest que apareix aquí, dels soldats jueus de Hitler, que recomano molt. És una tesi doctoral d'un anglès i apareixen les dades d'alemanys, jueus, al que Hitler els va donar l'honor de poder combatre pel Reich, amb certificats. Malgrat que tu ets un quart de jueu, malgrat que tu ets un mig jueu, si un avi era jueu i ell era protestant i anava a l'església, era igual. El seu avi, un avi, era jueu. Per tant, podia servir al Reich, a l'exèrcit, hi va haver generals, hi va haver mariscals, jueus, perquè se sentien més alemans que jueus, però Hitler no distingia. I amb uns certificats especials podien lluitar pel Reich. És evident que amb Mauthausen es van comunicar verbalment els jueus d'origen sefardí i els republicans. Segur que va haver converses. Jo a hores d'ara no sé si algú ha escrit al respecte, però segur. Van ser molts anys que van petir a Mauthausen i segur que en algun moment algú republicà va sentir parlar amb un que no era republicà i que entenia bastant el que deia. A Mauthausen doncs, van arribar 7.500 republicans i molt pocs van sobreviure. I recordar que aquestes persones, igual que va passar amb altres que li van interessar al govern franquista, podien haver tornat, es podia haver fet tornar. I segurament haurien pogut venir amb trens, però no va interessar. Aquí és una fotografia del doctor Bandor, que coneixeu molts, que va morir fa pocs anys i que era eskenazí, i la seva mare a Budapest, desesperada amb dos nens, el seu pare a Barcelona. Va anar a veure a Sant Brit i li va dir, nosaltres som eskenazins, aquí m'ha dit que si vostè ens fa un passaport ens salvant la vida. I el doctor Bandor es va salvar perquè la seva mare va allà i aquell home li va fer un passaport dient que eren espanyols de la llista de jueus espanyols que estaven en les llistes de Pulido i posteriors de Primo de Rivera.
Reus i les comarques meridionals. Agrair al Gregorio que m'hagi aportat un llibre que per mi és molt, molt, molt important, Els catalans als camps nazis, perquè ha complementat moltes coses que jo tenia mitges i crec que s'ha de reivindicar les persones de Reus, de Rodalies, de tot l'Estat, que van passar la frontera, la majoria d'ells van lluitar contra els nazis i van ser deportats a Mauthausen i van ser assassinats. I alguns van sortir dels camps, però van sortir com van sortir. Un company de feina me deia l'altre dia que un tiet seu havia estat a Mauthausen i que pesava 30 i pico quilos, segons deien tota la família quan va sortir de Mauthausen. Era de Tarragona. Aporto les dades de 22 reusencs, aquí hi ha la meitat, qualsevol persona que tingui curiositat me pot demanar les dades i on se poden aconseguir. Si vols passa aquest. Totes les persones que a hores d'ara es coneix nascudes a Reus que van anar a Mauthausen i que van ser alliberats o van morir. Té algunes persones no hi ha dades. Si vols passar, 29 de Tarragona, 13 dels assassinats. Com us comentava l'altre dia, el divendres parlant amb un company de feina, em diu, un, li vaig comentar que preparava aquesta conferència, diu, un era el meu tiet. I llavors doncs, vam estar parlant una estona del seu tiet. Passem, també tindríem les... Si us passa aquest, de Constantí. Normalment de cada població, més de la meitat de les persones van morir. A Constantí, tots les 8 persones que van ser portades a Mauthausen van morir. Després també he trobat les dades de persones de la Selva del Camp, del Morell, i no em va agradar gens ni mica haver-li de dir a l'Oliver que també n'havia trobat de Cambrils. I que segurament hi ha persones de Cambrils que avui dia recorden que el seu tiet o el seu avi o el tal, doncs va tenir han escoltat moltes vegades les peripècies del tiet Xavier, del tiet Antoni. També a Vilaseca. Per tant, qualsevol persona que tingui curiositat, avui dia hi ha arxius informatitzats, des de casa es pot consultar. I el que dèiem de les altres persones, persones de religió jueva, sefardís, és tarragano, 11 tarragano, evidentment d'origen sefardí, que van ser assassinats. Alguns havien nascut ja a França. França no els va servir de res. Cal recordar que per molts jueus del nord d'Àfrica, a començament del segle XX, França semblava que era el futur, el gran futur. Doncs a França van trobar la mort, molts d'origen turc, grec, i tots van ser deportats i assassinats. Cognoms com és Barcela, Barcilai, etc. Si des de 1391 no hi ha jueus visquent a Barcelona perquè no tenien dret a viure a Barcelona, és sorprenent veure que hi ha desenes de persones amb aquests cognoms que han estat assassinades. I algunes havien nascut a Grècia, altres a Holanda i altres llocs. Tot això es pot consultar per internet. També el cognom català. A vegades quan algú me vol discutir el tema de que hi havia una comunitat jueva catalana, la dels jueus catalans, dos, a Salònica, recordar que també hi havia una comunitat jueva catalana a Roma fins a començament del segle XX i que la comunitat jueva catalana de Roma, la meitat dels seus membres eren aragonesos. I a tota la diàspora de la Mediterrània, els aragonesos i els catalans se van juntar quan no tenien capacitat per fer una comunitat. I en moltes comunitats de la Mediterrània es van juntar els jueus castellans i els jueus d'origen francès. També és interessant parlar d'aquest tema. Que a Roma i altres llocs de la Mediterrània la comunitat dels jueus castellans anava per una banda, la dels catalans per una altra, la dels aragonesos, però
que en els joves que no, eren, no tenien capacitat de crear una comunitat sempre es van barrejar, fins i tot al nord d'Israel, els joves catalans i aragonesos. I això és lògic, perquè si en 1391 molts joves catalans van marxar cap a l'Aragó i després van marxar tots plegats, doncs tenien moltíssimes més afinitats amb els joves de l'Aragó que no pas amb els de la resta de la península. Altres retrobaments que jo crec que són més agradables és que el 2014 doncs un diplomàtic, hem parlat de Romero Radigales, el cònsul de Grècia, el que va permetre la salvació de molts jueus a Salònica, va ser reconegut com el just de les nacions. Això és una tradició de la cultura jueva, que la persona que salva a una persona és com si salvés el món. Hi ha un passeig de totes les persones, japonesos, de qualsevol país, que van salvar jueus durant l'Holocaust. I després també seria interessant parlar, però avui no toca, del paper de França. Moltes vegades parles amb francesos i se senten avergonyits del paper que va fer França. Primer, l'any 39, quan van rebre els refugiats, després el paper que van fer amb la guerra contra els alemanys, el nul reconeixement que van tenir, cap, i que s'ha hagut d'esperar el 2015 que un senyor, el primer ministre, que casualment és senyor Valls, públicament hagi reconegut que el tracte que es va donar als milers de refugiats va ser indigne i que després el reconeixement a les persones que van lluitar per França també va ser zero. Per tant, també és una mica trist veure el paper dels governs francesos. I per quedar una mica millor, amb millor gust de boca, reivindicar que en aquests moments sempre hi va haver els justos, no? Les persones que van jugar la vida, la seva i la de les seves famílies, per salvar persones. Les persones que van ajudar, a vegades per interès econòmic, però a vegades perquè creien que és el que tocava, a passar jueus pel Pirineu de Lleida, pel Pirineu de l'Aragó, pel País Basc, a altres llocs de la Mediterrània, a salvar jueus. M'agrada recordar Tunísia, se'n parla molt de Tunísia. En aquells moments el govern tunisià musulmà van salvar els seus jueus, perquè eren els seus jueus. La situació dels jueus i els musulmans al nord d'Àfrica fins a Egipte del segle XX és una normalitat, perquè durant segles van viure sense cap problema, al nord de Marroc, etc. I a Israel els jueus d'origen marroquí ho reivindiquen. Nosaltres som jueus d'origen marroquí. Per tant, el que ha passat després de la creació de l'Estat d'Israel és una història. L'anterior m'agrada molt més perquè parla de convivència tota la Mediterrània dintre de l'imperi turc. Recordem que el sultà de Turquia, 1492, diu que qui mati amb un jueu serà executat, encara que fos musulmà. I per acabar un retrobament, el de famílies jueves de tot el món que van venir per aquí, el doctor Mordejai Benavir, Marcos Caballero, moltes persones l'heu vist per Falset, ha vingut per aquí, és una persona que amb 80 anys va fer l'estudi doctoral, la tesi doctoral a Barcelona i va demostrar que els seus avantpassats eren de Falset del 1300 i té un arbre genealògic ininterromput fins avui. Per tant, segurament ens trobem que el català més català que pot demostrar la seva ascendència catalana, ara per ara, és un jueu que viu al sud d'Israel, que es diu Mordejai Benavir, quan vivien aquí Salomón Cavaller. Bé, moltes gràcies i fins una altra. Jo crec que l'ocasió s'ho val per qualsevol pregunta de qualsevol tipus, més particular, més general, però l'Andreu l'hem d'aprofitar una miqueta més. Aixecó la mà i jo intentaré moderar.
Sí que n'hi ha. No ho sé, la veritat és que no ho sé. Em sorprèn molt que aquest fet de que moltes persones, com vostè diu, al poc temps d'arribar als camps van morir. Seria qüestió d'investigar-ho. Probablement estaven ferits. I després també sorprèn veure que persones, després de ser alliberades, al mes morien, o als dos mesos morien, malgrat els esforços dels metges i ja no acceptaven alimentació. El seu cos ja estava, ja no tenia retorn. Per tant, sí, no conec el motiu. Posteriorment morien persones i el que per mi va ser sorprenent és conèixer que algunes persones, tot i haver estat alliberades, no les van poder salvar la vida i un mes, dos o tres mesos després morien. Andreu, en la mateixa línia a mi m'interessava els camps d'extermini, quan eren alliberats pels americans, pels russos, pels soviètics, els jueus, quin camí prenien de retorn? Segurament a les seves cases, dit el cas dels polonesos, que els mateixos comunistes que arriben després, o la població alterada, van contra d'ells, no els deixen tornar. Però m'imagino que altres viatges són molt més llargs, que són directament a Israel o fins i tot a Amèrica, Estats Units, i deu haver històries de gent dels camps de concentració que al ser alliberats no saben on anar, no saben què fer, i segurament el destí és molt llunyà, amb un camí bastant també difícil. El fet és que les famílies estan fraccionades i moltes vegades el pare no sap on és els seus fills, no saben on pare, no saben si estan vius, no? I llavors les organitzacions de caire sionista ajuden a totes aquestes persones, ja amb molts orfes, però amb una intencionalitat política molt clara. I llavors dirigeixen moltes vegades o suggereixen que vagin a Palestina. Que vagin a Palestina perquè allà podran viure bé, perquè allà hi ha una comunitat potent, perquè Europa no té sentit, i se n'ha escrit molt, moltes novel·les en les quals aquestes persones que realment ho han perdut tot i tenen clar que Europa ja no té sentit per ells, doncs decideixen, són aconsellades a marxar cap a el que llavors és Palestina. Les persones que s'ho poden permetre, moltes persones prefereixen els Estats Units i altres països. Això és, jo crec que és molt... S'ha d'entendre molt bé el paper que organitzen allà moltes associacions de caràcter sionista intentant convèncer les persones de que el seu futur, el millor futur possible, serà allà a Palestina. No sé si es van orientar del tot bé, però és el que va passar. Perdona, Quim. Sí. No, arran del que has parlat de l'est i de quan es pulsar, quan van entrar els comunistes, hi ha una pel·lícula que es diu Ida, que parla d'una monja que va matar els seus pares, etcètera, i que presenta, o hi ha la veu, que una de les acusacions que es fa des de la Polònia catòlica és que els quadres intermitjos del Partit Comunista eren jueus. Sí. Eren jueus. Per tant, a vegades, quan van quedar, per exemple, la pel·lícula Pianista, es queda allà com a músic, no marxa res. Vull dir, què hi ha de veritat en un sentit i en un altre? Home, el judaïsme, tu això ho saps, eh? Els jueus, sobretot d'origen polonès, d'origen alemany, la majoria eren no comunistes, molt comunistes. I els més, diguem-ne, més laics eren molt socialistes. I llavors, amb alguna cosa se li ha de donar la raó a un d'aquests senyors que parlàvem abans, d'aquests jueus i comunistes, jueus, perquè la majoria eren comunistes, i de fet l'experiència dels kibbutz a Israel és el moment en el que es poden crear una societat realment igualitària, socialista, en propietat pública total, tothom treballant per la comunitat, democràtica, però realment la majoria eren
molt comunista. De fet, un dels problemes que té l'estat d'Israel quan se crea l'any 48 és que els jueus americans no volen apujar l'estat d'Israel davant l'evidència de que la immensa majoria són comunistes, socialistes, i que no hi ha ningú que defensi el lliure mercat pràcticament, i que són la majoria no creients, tenen la tradició jueva, però la qüestió religiosa està al marge, i per tant els jueus americans veuen com una derivació no recomanable aquesta creació d'un estat per gent que són comunistes i que a més no van pràcticament mai a la sinagoga. Per tant, és molt diferent. Però realment, si els quadres, la majoria dels jueus abans de l'Holocaust aquí a Europa eren quadres i dirigents de... I després hi ha purgues, posteriorment a la Unió Soviètica, purgues d'ideòlegs i de generals que són, perquè són jueus. I realment a l'Exèrcit Roig hi havia persones de... Però era de tradició jueva, més que fossin unes persones religioses. Tot el judaïsme askenazim de Estònia, Letònia, Lituània, Rússia, Bielorússia, eren més marxistes que jueus. S'ha intentat fer coses, però... Sí, sí. Jo crec que aquí podíem haver parlat al Congrés de la URB, parlàvem de la responsabilitat. Jo crec que a Alemanya van fer els deures, van fer el que van poder. Les generacions després de l'Holocaust a Alemanya coneixen l'Holocaust i van saber el que havien fet els seus pares, els seus tiets, i ho saben. En canvi, hi han fet el que han pogut, però curiosament a llocs com Àustria o llocs com Suïssa no. I ha costat molt a Suïssa recuperar propietats, quadres, fins cada any surten persones que han reivindicat i han litigat durant 20-30 anys per recuperar la propietat d'un quadre que està demostrat que era dels seus avantpassats, però tots són problemes, tots són problemes. I no m'agrada recordar que Suïssa no va ser una terra d'acollida. Moltes persones van arribar a Suïssa buscant la llibertat i automàticament les van enviar i van entregar en mans dels nazis. És una pàgina dels suïssos que, déu-n'hi-do, els van cobrar per entrar a Suïssa i es van tornar cap allà. Aquest fet aquí no va passar, que jo sàpiga, als Pirineus. Sí que va haver molta gent als Pirineus que va cobrar per passar jueus, però no tinc notícies de que algú cobrés i després es tornés als nazis. En canvi, a Suïssa va passar molt. I que les propietats que ells portaven amb ells mateixos, algunes d'elles que eren, se podien demostrar, estem a l'any 2017 ja, i cada any surten gent que està reivindicant i que li ha costat molts anys. I han jugat amb perversió amb el tema de l'edat, esperant que es morissin, que no hi pogués haver testimoni de. Per tant, recuperar, s'ha recuperat, a Alemanya s'ha recuperat molt, per a Àustria i Suïssa molt poc. Hem de recordar el senyor Kurt Waldheim i veure on va arribar i el que havia fet durant la Segona Guerra Mundial. Per tant, Àustria i Suïssa ha estat molt complicat, i Alemanya no. Alemanya han fet els deures. Si em permeteu, per complementar això que diu l'Andreu, perquè jo em sembla que li vaig enviar fotografies ja fa uns anys, a Alemanya, d'on és la meva part de família de pare, ja en el seu moment van identificar totes les cases on vivien els jueus, i a sota de cada casa, com que tenen els carrers peatonals molt bonics, de pedra, i ficaven unes rajoletes amb el nom de la persona, Peters, Wagner, nascut a no sé quin dia, des no sé quin any,
i mor a Mauthausen o mor a no sé on, a no sé què. O sigui, tota la població d'aquella població sap on eren els seus jueus i on van acabar els seus jueus. A cada casa està identificada. Això és memòria col·lectiva latent, o sigui que no l'amaguen i que la donen a entendre. Les propietats ja no sé tant, però això sí que està allí visible, inclús els antics cementeris jueus dispersats a la mateixa població els han mantingut i diuen, mira, i estan mantinguts i es poden sí. visitar, etc. Sí, sí. Sí, sí, com els col·lectius que comentàvem aquesta tarda tu i jo amb diversitats funcionals, totes aquestes persones era igual que fossin alemanes, de pare i mare alemany, van ser portats als camps d'extermini en moltes ocasions, vull dir, va ser terrorífic. Totes aquestes persones que no quadraven amb el paper d'aquesta societat perfecta, no? Van ser perseguits. Es van trobar al mateix lloc, molts col·lectius, si tens tota la raó. I també recordar els homosexuals, molts totalitarismes tenen un denominador comú, que és perseguir-los. I també van anar als camps d'extermini, també van ser perseguits. Sí, lamentablement va ser terrorífic tot plegat. Alguna última pregunta? Doncs has d'acabar d'alguna manera. Doncs convidar el dia 13 del mes que ve hi haurà una companya que parlarà d'un tema que hem començat d'alguna manera avui, que és el Judes i Sants a Catalunya i a l'Aragó als segles XIV, XV i XVI, després d'aquestes conversions forçades del segle XIV i XV, tot el rastre d'aquestes persones que a Catalunya doncs, van ser perseguides per la Inquisició, recordar el cas d'Angelina Vilella, que era una dona de Falset, que perseguida per la Inquisició, tots els governants, tots els dirigents religiosos de Falset van testificar a Barcelona al Tribunal de la Inquisició que era una bona cristiana. I la van treure, van aconseguir treure-la de les masmorres de la Inquisició de Barcelona a finals del segle XV. Hi ha molts pocs casos d'aquests, perquè testificar a favor d'una persona acusada de ser judaïssant, era que gairebé t'asseguraves ocupar una cel·la al seu costat. Doncs el cas, suposo que la Montserrat Moreno ens parlarà de casos com aquest que tenim molt proper de Falset. Moltes gràcies i ens espero d'aquí a un mes. Gràcies.